Amb motiu de la setmana visigoda, els alumnes dels diversos centres han visitat el jaciment del Pla de Nadal, una opció per conèixer el passat dels nostres avantpassats visigots i descobrir com vivien en aquella època. Un any més, els alumnes dels centres educatius de primària i secundària han visitat el jaciment visigot del Pla de Nadal. D'aquesta manera, els joves han pogut descobrir una etapa on el nostre municipi era una peça fonamental, tant per a l'economia dels senyors de la vila, Teodora i Tep de Mir, com per l'estratègia comercial i militar. Guany una altra volta hem fet lo de la setmana visigòdica, que ens visiten les escoles de primària i de secundària de Ribarrotxa, i res, l'experiència molt bona, com sempre, l'alumnat, sobretot perquè enguany també ha vingut molt alumnat que no havia vingut mai, val? I és una activitat prou interessant. Què és el que més els crida l'atenció? Què és el que solen recalcar els alumnes quan venen al Pla de Nadal? Home, el més curiós és, sobretot, el primer, la indumentària, que és tot el tema de la roba, després el tema de la gastronomia i també un poquet, pues, això, que a l'hora d'interactuar amb ells, pues que sàpiguen que estem en el segle VII i no el segle XXI. Quin objectiu es busca amb aquestes visites? Hombre, el primer objectiu, sense dubte, és el tema de divulgació del patrimoni, ¿vale? I que coneguin Pla de Nadal. I sobretot que tinguin una primera aproximació i després el contingut realment de tema històric dels visigòtics. Quins tallers són els que han fet els alumnes així? Pues han fet dos tallers, han fet el taller d'orfebreria i després el tema de la gastronomia, de què dinaven els visigòtics. Els alumnes durant aquesta visita, a més de conèixer les restes visigodes, també han descobert com era l'orfebreria, els aliments i la cuina, i també han conegut com eren les ferramentes que utilitzaven i les semblances a les nostres actuals. Però, què és el que han après els nostres menuts? Que n'hi han menjat, per exemple, la tomata, que no els coneixen ni res, per exemple, la... Ai, espérate que no. La patata, que tampoc l'havien conegut ni res. Estem, ara estem fent una manualitat que és un brotxe en metal i que està quedant molt bonic, i antes hem anat a veure els menjars que menjaven els visigodos i tot. Què és el que més vos està agradant de la visita? Les manualitats, que estem fent com unes brotxes que quan el posem se queda i... Lo que feien els visigodos. I què és el que més vos ha cridat l'atenció? Què te'n recordes tu que digues, ala, això feien els visigots? Pues el menjar, els diferents menjars que n'hi haven, això. A més, cadascú dels alumnes han tingut un taller que els ha cridat més l'atenció. El de broche. ¿Por qué? Porque... ¿Quién es el taller que me está agradando a tú? El del menjar, porque hemos explicado muchas cosas y ni había menjars que no habían sabido. El que me ha agradado ha sido el de hacer un broche, porque tenían que hacer el propio broche y tenían que agafar unos alicates y hacerlo amb les mans y tot. ¿Y a tú? ¿Quién es el que me está agradat? A mí este también, porque me pongo con fe lo que estén fe en la actividad que nos han enseñado y nos ha agradado mucho. El de fer les arracades esas. ¿Y a tú? El de les arracades también. Una vegada més, el patrimoni històric visigot ha estat exposat als veïns de Ribarrotxa, i aquesta vegada a través de les escoles. A la fi, una manera d'aprendre sempre les arrels del nostre municipi. També, i per conèixer més sobre els visigots, Joan Clement ha visitat l'Eres Altes i el Camp de Túria per explicar als alumnes, amb més deteniment, quins eren els aliments i productes que s'utilitzaven en la cuina. Dins de la setmana visigoda, on els alumnes dels diversos centres han viscut en primera mà tot sobre els visigots, també s'ha inclòs una visita del cuiner Joan Clement, expert en cuina visigoda als centres de l'Eres Altes i el Camp de Túria. En aquest cas, Joan ha sigut l'encarregat d'explicar als alumnes la història de la ruta de la seda, com arribar fins al nostre municipi i tots els aliments que s'utilitzaven en la cuina i en el dia a dia. Mediante un recorrido por la historia, lo que vamos a ver es en qué momento estamos, ¿no? Gastronómicamente, culturalmente, ¿no? En cuanto a la comida,
porque han pasado muchas cosas, ¿no? Y han habido muchas, de alguna forma, bueno, ha habido mucho criterio gastronómico a lo largo de la historia, y bueno, muchas revoluciones, ¿no? Desde el foco hasta cómo estamos ahora, ¿no? Eso es. Vamos a ver producto, vamos a oler, vamos a ver un poquito qué es lo que se está haciendo en Ribarroja también, en la restauración, ¿no? Eso es. ¿Qué es el que más les crida la atención a los alumnos cuando les contes todo eso? No, bueno, que hay muchas cosas que se repiten en la historia, ¿no? Se están repitiendo y son cosas que nos quedan aún, eso es, sí, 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 como la forma de comer en la mesa. Els alumnes varen canviar les lliçons del dia a dia de l'escola per aprendre coses tan interessants com aquestes. Pues el que había en la época de los visigodos, nos han enseñat que que menjar hi havia i com cocinàvem i tot. Nos han ensenyat les coses que estaven menjant i les coses que també tenim nosaltres e igual a ells. I és que els alumnes van poder veure tota mena d'aliments. I les llegumbres i les espècies més típiques. Joan Clement, durant la seva visita, va ensenyar també carxofes, llimes, pomes, embotits, carabasses, filàntrops, fenolls i moltes més altres coses. A més, els alumnes, amb curiositat i interès, també varen tindre la seva oportunitat de preguntar i conèixer més coses, el que va fer que aquesta vesprada els alumnes conegueren més en profunditat la cultura culinària dels visigots.